Déu vos guardi a tots, família. Avui, com que ja és la vigília de la festa del patró, aquí sóc altra vegada, amb estrofa ben rimada, us vinc a llegir el pregó. Sóc nunci de bona nova, i d'això la millor prova és que sempre tinc requesta. La meva feina és amena, no duc ni porto cap pena. Quan jo vinc és que hi ha festa. Del pregó no es pot dir l'hora, perquè vaig sempre a deshora per les cases de la vall. Faig el que em dóna la gana, i el clatell i criollana sense cap escarafall. La crisi ens està afectant. La gent ja no gasta tant. Per viure cal fer proeses, l'economia s'esguerra, la borsa baixa per terra i tanquen moltes empreses. Més enllà d'aquesta vall està fotut el treball i els problemes van a més. Com sempre, els grans perdedors hem de ser els treballadors i no la gent de diners. En lloc de més igualtat, les mesures que han dictat són donar més calerons. Empreses de mala ganya, a la borsa, a mitja Espanya i a la banca. Quins collons! Aquí estem tots despistats, amb els èxits ja cantats de la Champions, Copa i Lliga. I a Madrid el tribunal prepara fotre'ns un pal i l'Estatut desllorriga. I en Montilla, inconscient, per tenir el finançament no para de pirular. Però com sempre les Espanyes ens acaben fotent banyes i ens toca pagar i callar. En aquest món és ben cert, no hi ha ordre ni concert. Tot plegat és un femer de mamons de mala teta, com els assassins de l'ETA o els fatxes que hi ha al PP. Hi ha hagut un gran casament... Tu calla, que no és el moment! Com cada any perquè m'ajudi, busco algú amb un xic d'estudi que no sigui massa ruc, per fer amb mil itinerari, actuar de secretari i dur-me el que jo no puc. I així enguany semblo un torero, perquè amb el plan zapatero el preu d'un me n'han de tres. I per poca calderilla porto tota una quadrilla que no saben fotre res. Com que es creuen funcionaris, a part de llegir els diaris, volen jeure la gandula. És el sistema castís que el govern del país i això el paro dissimula. Ep, mestre, alto les seques. No estem per mitja remeques ni sentir cap més insult. Si no pareu, ens plantem. Ho direm allà li anem i aneu a prendre pel cul. Oh. Ja us ha semblat el descaro d'un pollós que ha tret del paro que només vol menjar i beure. Les coses són ara així, i per contra em toca a mi ser cornut i pagar el deure. Va, vinga doncs, camarades, les copes estan pagades, podeu veure si així us plau. Com que ja tinc una edat, em convé tranquil·litat i tenir la festa en pau. Molt bé. No, falta una copa, falta una copa. Falta una copa, no, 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 que no, no hi som tots, no hi som tots. Així ja podeu pregonar, eh? Per la feina! Per la feina! Per la feina! Així ja podeu pregonar, eh? Quina monada de mis! El mono! Lliga, Copa i Champions! Ja, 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 després de veure galet, jo toca explicar plaret tot el que s'ha programat. Us ho dic i no desbarro, que n'hi ha per parar un carro. Au, comença desvagat. De la boda us vull parlar. Vols fer el favor de callar? Us diré com ho farem. De primer us explicarem tots els actes del programa. Deixarem pel capdavall les notícies de la vall i els fets que han tingut més fama.
Enguany, per quarta vegada, hi ha hagut una caminada per la Mora i Ventiola a nova l'itinerari. Hi ha calgut per arribar-hi fer més d'una cabriola. Un altre camí més suau s'estalviava pujar el grau, perquè era més planer. Després, amb aire festiu, compartint l'aperitiu, tothom s'ha pogut refer. Avui, a la sobretaula, el torneig de tenis taula s'ha tornat a organitzar. Hi havia nivell d'infants, un altre per als més grans que han volgut participar. Un nou acte molt lluït hi haurà a les 10 de la nit, per haver més festa major. Doncs per primera vegada al Pujol hi haurà trobada de músics d'acordió. Gràcies. Amo, parlem del casori. Calla tu amb el gori-gori. Demà per tots els racons hi haurà corrua pilons de cotxes i gent de fora. Són els parents i els amics que venen sense fatics perquè estimen la Vall d'Ora. La festa començarà quan sentirem repicar la campana beneïda. L'alegre convocatòria que tots ens farà memòria d'anar a missa de seguida. A l'església, a mitja llum, cantarem com és costum tots els goigs de Sant Lleí. I el pa, posats en filera, rebrem quan siguem a l'era acabat de beneir. Salutacions, encaixades, alguns petons i abraçades seran la nota usual. I és que fora l'ermita és lloc ideal de cita per la trobada anual. I unes núpcies malsonades! Calla les fotobufetades! A casa, en tal la parada, hi haurà teca preparada amb els millors requisits. Canelons o un bon guisat, per postres, fruit o gelat i cava pels escosits. Més tard, sabeu què ens espera? Un embalat de primera construït expressament. Bombetes, focus, garlandes i vímet per totes bandes fan que hi hagi bon ambient. Tothom per ballar sospira al so dels germans Rovira, que bé prou que els coneixeu. Són l'inefable parella, que ell d'un palillo a l'orella, i ella sembla un fideu. Cap al tard, quan ja fosqueja, coca ensucrada i barreja, repartiran a cap preu. S'agreix aquest convit, perquè et dona nou delit per ballar fins a les 10. Sense trampa ni enganyifa, vindrà l'hora de la rifa, que és seguida amb atenció. Pernil, llonganissa, cava, i un cistell on mai no acaba de sortir-ne el boi millor. A altes hores de la nit tothom quedarà rendit de tanta dansa i gatzara, i ens direm, adéu-siau, que l'any que ve, si Déu plau, estiguem tan bons com ara. Com que veig que ja es fa tard, ara fem punt i a part per parlar de les notícies. És un moment del pregó que s'espera amb atenció i que tots fa les delícies. Per mi, fora un descuit no parlar-vos del gran buit dels que enguany ens van deixar. De Calguirra, la Carmeta, que per tots ha estat la tieta i molt es feia estimar. També de Vilamalendra, el traspàs ens va cor prendre d'en Lluís, home especial. Fem un prec en sa memòria perquè Déu des de la glòria a tots dos tingui allà dalt. D'Oriol, en Xavier no es trobava massa bé, amb catarro i mal al pit, i va suspendre amb recança aquest hivern la matança. S'ha quedat sense embotit. Us dic de cal Sant Lleí que de l'ull en Martí van fer-li una operació, i està tan bé que sospira perquè diu que ara quan mira hi veu bé i a tot color. També vull fer-vos cabal que la porta lateral de l'església han renovat. Fusta nova, i si no m'erro, amb tots els detalls de ferro, l'estil l'han ben conservat. El riuet aquest hivern, i en personal subaltern, es van estrenar amb matança. I la cosa va anar tan bé que ho amplien l'any que ve amb dos porcs de confiança. La teulada del solar és urgent de pariar, perquè està molt foradada. En canvi, és nova de trinca, la barana de la finca, que va de l'era a l'entrada. De la Laura us contaré la proesa que va fer boig sent tan petitona. Vet aquí que la noieta va venir en bicicleta pedalant des de Solsona.
Ja heu vist com corre pel camp el nou cavall que es diu Llam, amb aire jove i briós. És un poltre que la Laura, per poder-la complaure, li ha regalat, Badulós. Un enllaç molt esperat! T'he dit que estiguis callat! L'amo de Cal Teixidor s'ha comprat un bon tractor per fer feines de secar. I li sembla que és el cel perquè el seu fill Gabriel l'ha fet avi amb l'Adrià. En Narcís, el masover, ja es troba d'allò més bé d'ençà que el van operar. Una vàlvula del cor li han fet nova. Ja està fort i per aquí torna a voltar. De Cal Ambròs la Maria, varen dir-me l'altre dia que per calmar els seus dolors i una forta contractura ha provat l'acupuntura amb un metge bo i seriós. El seu net Josep Maria ha actuat amb energia en incendis forestals. La Raquel, per altra banda, estudia des d'Irlanda amb beques oficials. I és notícia, un matrimoni! Tu calla, tros de dimoni! Va venir una gran gentada en la data assenyalada que morí Gifre el Pelós. Es va fer un aperitiu i van engegar amb el riu el molí de Cal Ambròs. El pujol que és ben hostal ja hi ha fix més personal. Si voleu, us diré com. Doncs en Ramon i en Joan allà viuen i s'estan i conversen amb tothom. En Cali, amb ells va el compàs. I lluny d'aquí es dona el cas que un gos semblant a un de casa per error van agafar i l'hagueren de tornar veient que havien fet l'asa. També els Mossos troba un dia i del cotxe amb alegria diu que no té la ITV, ni carnet, ni assegurança, i els convida sense recança al Pujol a menjar bé. Per fer el sopar de Nadal va pujar fins aquí dalt, de Navés, al consistori. Hi ha molt bones relacions i entre el cava i els torrons van fer molt de rebombori. També va ser molt sonada la visita inesperada que els va fer un porc senglar, que amb tota la cara dura se'ls va fotre la verdura que guardaven per dinar. D'explicar-vos novetats i comentar fets passats, hem arribat al final. Ara toca, sense tardança, fer l'elogi i la lluança del nostre sant, tal com cal. Ep, mestre, i del casament, no n'havíeu de fer esment? Ara sí que tens raó, que no pot faltar el pregó. M'oblidava la notícia que aquest any és la primícia i em mereix comentari a part. Pel juliol amb rebombori, finalment hi ha hagut casori de la Montsita i en Clari. Ben cofois i molt mudats, els nuvis i els convidats foren 164. I un cop el sis va haver dit, van celebrar un gran convit que va omplir tot un teatre. D'aquesta boda del segle, que l'estimar tot ho arregla, n'és la clara moraleja. Encara que hagin tardat i que tinguin una edat, tots dos fan bona pareja. Amo, prou, que hem xerrat massa. I després, allà a la plaça, la gent dirà mal de vos. Penseu que hem vingut aquí a parlar de Sant Lleí, que és un sant com no n'hi ha dos. Sant Lleí és advocat per protegir els camps de blat i les feixes de conreu. És l'estrella del programa i la seva intensa fama s'ha escampat per tot arreu. A la vall i a cada casa, de llamp de foc i d'espasa, ens protegeix amb gran cel, perquè ja és cosa sabuda que ens dona suport i ajuda pel poder que té el cel. Demanem-li a Sant Lleí que amb el seu poder diví ens deslliuri dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Forasters i residents, podem estar ben contents amb la festa i el patró. Que per molts anys sigui així i ens puguem tornar a reunir per seguir la tradició. Ja hem llegit tot el prospecte, ens queda molt de trajecte i no ens hem d'entretenir. Però abans de seguir la via, diguem tots la lletania. Visca sempre Sant Lleí! Molt bé.